L'Ivo diu que parin un moment, està parlant amb algú de la Pinyo? Jo crec que està bé, jo crec que està bé. Sí. A la primera, vinga, som-hi. Toni, 5 de 8, eh? Doncs atenció, perquè vivim un dels moments importants, jo diria, de la represa castellera, d'aquesta tornada a la normalitat. L'any passat no vam poder veure aquest castell, aquest 5 de 8. Els castellers de Vilafranca fa molt que no intenten el 5 de 8 i es planten aquí, a la Diada de Fires, en ple mes de maig, després d'haver descarregat el 4 de 8 amb l'agulla i la torre de 8 amb folre, i diuen, escolteu-me, que nosaltres volem fer castells importants aquest any i ja els volem, no els volem deixar per més endavant, els volem estrenar ja el mes de maig a casa, a la plaça més castellera, aquest 5 de 8, un repte majúscul, no només pel castell, pels anys que fa que no el fan, sinó per la quantitat de gent que puja aquí, perquè aquí deu haver-hi estrenes a tots els pisos gairebé, i els castellers de Vilafranca que tenen la pista de quintes col·locades, el Cisco Benet, el cap de colla, seguint a peu de pinya el castell, pis de dosos que ara arriba a la seva posició, va bellugant, però és normal. Sí, però ara que entrin dosos i se senti, que és important. Que entrin dosos, està bé, que se senti, la canalla ja és dalt, molt important, no vaig patir gaire la rengla de moment i veig la torre bastant separada. Per tant, crec que va bé i hauria d'anar ràpid. De moment la porta molt bé i la tenen per carregar. No s'hauria de distreure la cassoleta de la torre, que s'està entretenint al pis de quins. Vinga, som-hi, ara demana una mica més de ritme aquest castell dels castellers de Vilafranca. La cassoleta del 3 ja està col·locada, ara ho fa la de la torre. Queda molt poc perquè els verds carreguin l'estructura del 3. De moment el tenen bé, eh? El tenen ben controlat, els ha assentat el castell. Carreguen una banda. Atenció perquè traspassarà. Estem a punt de veure el 5 de 8, el primer de la temporada, el primer de la represa. 5 de 8 carregat dels castellers de Vilafranca. I es calma ara el castell, és important salvar la sortida. Ara veiem com la torre sí s'està enganxant a la rengla. Veiem com la torre ha entrat una mica cap endins. Això està fent patir una mica el quart de la rengla, però si troben dosos, si s'esperen els dosos del 3, ara, en aquest moment clau, veus com el terç de la rengla ja està patint, el Carles està patint perquè se li ha enganxat la torre i ara s'està obrint una mica, però l'estan aguantant magníficament per ser el primer de la temporada. Qui ens hauria de dir que els verds siguin la primera colla de la temporada en fer un 5 de 8? Mare meva, 5 de 8, si algú es pensava que això... Un 5 de 8 molt petit a nivell de terços. Sí, molt, molt, perquè la torre s'ha anat enganxant a la rengla i això s'ha notat molt a la baixada, però molt bé la canalla. Com tu ha dit l'Alba, ha anat bé de temps, jo crec que anava un pèl lent pel que a mi m'hagués agradat, però l'han resolt força bé. I mira ara com ho celebraran, eh? La plaça ja ho celebra, tots els aplaudeixen, quins somriures, quines ganes tenien de tornar a veure aquestes cares entre els castellers i els castellers de Vilafranca que descarreguen el 5 de 8.